Nosaltres venim a expressar un model de ciutat que hem construït des de l'Ajuntament, també amb aportacions importants i interessants des de l'oposició, i ho hem construït amb tot el teixit social, les entitats de la ciutat de Barcelona. Amb això hem anat vestint un model de ciutat, un projecte de ciutat, que ara i aquí, en el 2007, afronta una nova etapa, amb nous equips, amb nova gent, interpretant també quins són els reptes que tenim ara. Diferents als de fa molts anys, però amb la mateixa ambició. Nosaltres hem fet grans passes en la transformació d'aquesta ciutat, l'hem posat al món, genera prosperitat, i ara hem d'abordar una nova etapa. Em sembla que els socialistes estem qualificats per poder liderar el que seria un nou salt endavant en el que és la preservació d'un determinat model social, que sempre està molt lligat al model urbà, al model de ciutat. Barcelona és una ciutat potent, forta, i nosaltres volem encapçalar una nova etapa que té principis i valors que són comuns, però en canvi respostes diferents de gent també nova i diferent. I això és el que nosaltres volem expressar en aquest moment. Aquest és un model que nosaltres no podríem construir amb qualsevol força política. I per tant nosaltres això ho construirem des de l'esquerra, establint que aquí hi ha dos models, certament. Però que en tot cas l'alternativa en el model de Barcelona que hem anat construint certament no crec que sigui ni més social ni amb més ambició de la que nosaltres hem anat expressant aquests últims anys i de cara al futur. Gràcies.